Enrere per Winston Bogarde, enganxat a l'esquerra i és Sergi Barjuan, aquest és Figu. Luis Enrique obrint la pilota a Ferrer, que la demanava. Ha tocat Ferrer per Giovanni. Ha arribat a temps Giovanni. Atenció, Giovanni, a l'interior de la gran. Giovanni! Gol, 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 gol de Giovanni Selva. Al minut 6, gairebé 7 de la primera part del partit. Cop de cap important per aconseguir el títol. Giovanni acaba de marcar la passada de Ferrer. Que bé se'n va Giovanni. Que bé se'n va Giovanni. Que bé que aguanta aquesta entrada. I que bé que marca per sota de les cames de Clos. Ha marcat Giovanni el primer gol del partit. Als 6 minuts de començar, el Barça guanya 0-1. Àngel, això es posa molt bé. Anderson, la pilota li passa entre les cames, recupera Vins. Altra vegada Vins. Picant per l'entrada de Shaver, avantatge per Miquel Àngel Nadal, que és ja pressionant de Shaver, mira de marxar de Shaver, se'n va de Shaver, fa la centrada, cop de cap defensiu de Salades. Pilota que torna de Shaver, torna a provar la centrada, pilota que cau a Heinrich i ara sí, gol! Ha marcat Heinrich, que ha rebut tot sol el segon pal. Després de no poques ocasions en què la pilota ha anat i ha vingut abans d'arribar en aquest segon pal. Al minut 19 de la segona part del partit ha marcat Heinrich. El gol d'un empat que ens suma injust, Àngel. Sí, home, molt injust. Pel que s'ha vist al damunt del terreny de joc, el marcador podria ser clar, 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 però amb molta avantatge pel Barça. Ha tingut mala sort el Barça a pentinar la pilota, perquè si no la traia Ferrer. Sí, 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 és això el que ha descol·locat el Xavi, que no ha arribat a refusar la pilota, és que...